Si tens entre 16 i 29 anys i tens ganes de formar-te, l'Ajuntament de l'Hospitalet i l'EOI està organitzant aquests cursos. Disseny i creació de videojocs amb Unity. Art i disseny multimèdia. Especialista en gestió energètica. Transició professional cap a la digitalització. EdTech, eines per l'aprenentatge. Noves narratives sonores i audiovisuals. Són formacions molt pràctiques per augmentar les teves possibilitats d'inserció al mercat laboral. Et pots inscriure a través del web de l'EOI. Únics requisits són tenir entre 16 i 29 anys i estar inscrit en el programa de garantia juvenil. No et perdis aquesta gran oportunitat. Més informació a l'Oficina Jove. Cursos gratuïts cofinançats pel Fons Social Europeu. Apunta't!